Per la llibertat, la convivència i la democràcia, feixisme mai més. Fa uns dies, des de Unitat contra el feixisme i el racisme de la Garrotxa, denunciàvem la celebració d'un acte feixista a Olot, en el que es pretenia commemorar el 77 aniversari de l'aixecament militar que va donar lloc a la Guerra Civil Espanyola. Gràcies a aquesta denúncia, així com a les gestions fetes tant per l'Ajuntament d'Olot, Unitat contra el Feixisme i Racisme de la Garrotxa i entitats i persones a títol individual, s'ha pogut evitar la celebració de l'esmentat acte. Si més no, no com els seus organitzadors tenien pensat inicialment. Tot i això, no podem dir que la feina i el treball en contra del feixisme s'hagi acabat amb la no celebració d'aquest acte. El feixisme com a tal és un problema sociològic que cal combatre des de l'arrel, fent una important tasca pedagògica i de conscienciació, així com de denúncia quan sigui necessari. Malauradament, encara avui veiem com el feixisme continua ben present a la nostra societat, ja sigui per la convocatòria de l'acte, com el denunciat per UCFR Garrotxa, ja sigui perquè algunes formacions polítiques aprofiten l'actual context de crisi per difondre de forma populista el seu discurs feixista, xenòfob i racista, ja sigui perquè encara hi ha partits polítics que es neguen a condemnar el cop d'estat militar feixista protagonitzat pel general Franco, o ja sigui perquè hi ha persones com María de los Llanos de Luna, delegada del govern espanyol a Catalunya, que participen en actes d'homenatge a la Divisió Azul, motiu pel qual creiem que hauria de ser cessada fulminantment del càrrec que ocupa. És per tot plegat que defensem avui més que mai la necessitat d'articular una veritable unitat que permeti anar construint el discurs i l'acció de lluita contra el feixisme. Un discurs que ha de néixer des de la pluralitat, el diàleg i el consens ampli en el marc de la nostra societat. En aquest sentit, a la darrera reunió d'UCFR Garrotxa, en la que hi van participar més de 14 entitats, col·lectius, partits polítics i associacions de la societat civil garrotxina, així com més de 45 persones a títol individual, es va decidir convocar una concentració per avui dissabte, dia 13 de juliol, a les 11, aquí, a la plaça Rector Ferrer d'Olot, sota el lema "Per la llibertat, la convivència i la democràcia, feixisme mai més". La nostra voluntat és que sigui una concentració on les persones assistents mostrin el seu rebuig al feixisme, però sobretot volem que sigui un acte de reafirmació en els valors de la llibertat, la convivència i la democràcia, valors que caracteritzen i han de continuar caracteritzant a la societat avui i en el futur. Per aquest motiu, fem una crida al conjunt de la població olotina a participar d'aquesta concentració ciutadana de caire cívic i pacífic. La defensa de la llibertat i la democràcia és cosa de totes i tots. De la mateixa forma que és cosa de totes i tots evitar que el feixisme avanci. Hem d'evitar-ho, és la nostra responsabilitat. Feixisme mai més, no passaran. No passaran! No passaran! No passaran! No passaran! No passaran! No passaran! No passaran!